L'Orquestra de València va eixir ahir a la nit de la seva seu, el Palau de la Música. La formació musical valenciana interpretà un concert a l'església de Sant Nicolau de la capital previ a la festivitat de Tots Sants. El concert, que va ser gratuït, com ho va ser el de la nit de dimecres a la catedral, va estar dirigit pel concertino de l'orquestra Enrique Palomares i va comptar amb la participació de la soprano valenciana Belén Roig. El programa ha sigut el mateix en els dos recintes i estava compost per l'obertura del Messies, les àries de les òperes Rinaldo i Julio César, totes elles obres de Händel, l'ària d'Orfeu de Gluck i el concert de Nadal de Corelli. A la conclusió de l'actuació van poder escoltar les àries de Mozart, de les noces de Fígaro i la flauta màgica. Es deixem ara amb la previsió de l'oratge. Tornem a partir de les 4.